Ens trobem a cavall entre la comarca de l'Urgell i la Noguera, a les terres de secà de l'interior de Catalunya. Ara fa més de 150 anys, aquí es va fer l'obra més important de la construcció del Canal d'Urgell, que va canviar la vida dels pobles de la zona. A l'entrada hi ha una màquina que fa feines de manteniment i a partir d'aquí ens espera una recta soterrada, perfectament lineal, de 5.000 metres de longitud. En principi, durant gairebé tot l'any va ser aigua, però aprofiten a partir de l'octubre o així, van fent unes estronques, que més o menys duren uns 15 dies, i treuen l'aigua, perquè ja és el temps que teòricament s'ha de regar menys i fa falta menys aigua, i llavors aprofiten per fer-hi el manteniment. Aquí si anem veient a les voreres, s'hi ha anat fent actuacions, s'ha anat ficant més formigó i tal. Això és el que fa aquest recorregut tan peculiar i pel que cada any venen més persones a fer-ho, sobretot a peu, si bé, en el nostre cas, serà en bicicleta. Sí, és la primera vegada que ho faig. Està guapo. Sí, així tot fosc i sí, m'agrada. Està molt més ben arreglat de les últimes vegades que havia passat perquè abans tot era un empedrat. El mateix empedrat que veiem al sostre està a les parets, però a base d'anar-hi fent actuacions ho han anat reparant i ho han anat arreglant cada vegada millor. Fins i tot, si estem al cas, teòricament hi havia 13 forats a dalt que ho van utilitzar per treure tot el material. Aquí, si no recordo malament, hi van treballar unes 6.000 persones quan ho van fer, i aquestes 6.000, un miler de persones eren presoners, les feines més feixuques els hi feien fent aquesta gent. Llavors tot es va fer a base de dinamita, petardos de dinamita, carros i treure material a mà. I bé, les altres 5.000 persones que hi treballaven eren peons, paletes i de tot tipus de gent. Ho hem fet moltes vegades. Teòricament està prohibit, però si saps els períodes d'estronca, entres i demanes permís als casillaires o les persones responsables del canal. Està totalment prohibit, perquè és una propietat privada, és propietat de la comunitat de regants. Per seguretat i perquè no és un lloc que hi ha pedres, hi ha desprendiments, i és un lloc que et poden obrir l'aigua sense previ avís. A mig recorregut trobem un raig d'aigua que surt de la paret. Per això i per altres desperfectes que al llarg de l'any pugui haver-hi, sempre cal fer tasques de manteniment. De tant en quan aprofiten ara les estronques i fan manteniment, i és una màquina que la tenen aquí segurament per revestir trossos de parets que veuen que s'està caient, i aquí van valorant i van arreglant i ho van arreglant perquè no tinguin algun dia algun problema. És una recta completament perfecta, tot el túnel aquest, i a mesura que et vas acostant vas veient sempre la llum i vas veient sempre al final del túnel que és la llum. Vull dir, és com si diguéssim al final de la història que tot acaba bé. Uns metres més endavant i finalment sortim d'aquell llarguíssim túnel, ara amb un pam d'aigua que al damunt de la bicicleta no hi ha problema, però pels que van a peu i sense calçat adequat, la remullada és garantida. Alguns, en previsió, es posen les botes d'aigua que porten a la motxilla i continuen sense problemes. D'altres ja venien amb la intenció de mullar-se. És una experiència que no havíem provat, passar per dins d'un túnel així. Hi ha el túnel de Viella, però és diferent, això és el canal. Aquí finalitza la caminada pel túnel, però l'excursió continua, tant pels que van a peu com pels que anem en bicicleta. En el nostre cas, enfilem un seguit de pistes per on anem pujant en direcció al capdamunt de la Serra de Montclar. Al fons tenim el poble de Montclar, cap on es dirigeix el gruix d'excursionistes per visitar un dels bonics castells que hi ha per aquestes contrades. Es tracta d'un edifici declarat Monument Històric i Artístic de caràcter nacional. És d'època medieval, concretament quan, durant la Reconquesta, defensava la frontera entre la Catalunya Vella i la Nova.
ha estat reformat diverses vegades i, junt amb l'església, són les dues construccions més emblemàtiques del poble de Montclar. Nosaltres, però, continuem pedalejant amb el grup de ciclistes d'Artesa de Segre fins a arribar als peus d'un obelisc. Això ara som a la Serra de Montclar, al punt més alt. Llavors el canal travessa de la vall del Segre fins a la vall del Sió, i per travessar les dues valls van haver de fer la mina, doncs, que passa per aquí sota mateix, a 150 metres per sota d'on som ara mateix. El nostre recorregut passa per sota del poble abandonat de Marcova i d'aquí directes fins a l'entrada nord, punt de partida i també final d'aquest senzill però interessant recorregut per les terres de Lleida.